Bé, gràcies, president. En qualsevol cas, faig extensives i meues també les salutacions que ha fet el president de la mesa, el vicepresident Josep Caparrós, i en qualsevol cas, per procedir, agrair-vos a tots i a totes la vostra assistència, no només alcaldes i alcaldesses que han participat en tota l'assemblea, sinó també pues, amb tots els membres institucionals que ara el president de la mesa, el Josep Caparrós, ha fet salutació. En qualsevol cas, ara fa 10 mesos justos, el passat 14 de febrer, en la 22a assemblea de l'Associació Catalana de Municipis, celebrada al recinte modernista de Sant Pau, aprovàvem per unanimitat el full de ruta del municipalisme català fins a l'any 2024, basat en l'acció climàtica, la qualitat de vida i la prosperitat. Un document, com ja hem explicat en l'informe de direcció fa una estona, de 100 mesures amb les quals volem ser útils a tots els ens locals de Catalunya per servir més i millor als nostres veïns i veïnes d'arreu del país. Ja llavors ens preparàvem per a un virus incert, del que no sabíem com i quan ens afectaria. L'ús de la mascareta en la via pública ens sonava a ciència-ficció. Confinar-nos no estava en els plans de ningú i la majoria d'eines telemàtiques i de videoconferència, com fem servir actualment, no les coneixíem. Però la pandèmia ho ha canviat tot. La nostra manera de treballar, de relacionar-nos, de comunicar-nos i, sobretot, ha truncat dramàticament les vides de 16.333 catalanes i catalans, dels quals 4.432 han traspassat en una residència. Per això, vull que les meues primeres paraules siguin de record, d'afecte i de reconeixement per a totes les víctimes, familiars i amics i amigues que de les persones del Covid-19. A tots i a totes, vosaltres us volem transmetre tot l'escalf i condol des del municipalisme català. Darrere de cada xifra, de cada RT o de risc de rebrot, hi ha una tragèdia amb rostre humà. Hi ha també el servei públic de centenars de milers de metges, d'infermeres, de policies locals, de treballadors socials, de voluntaris i voluntàries i un llarg etcètera de persones, a les quals també els hi devem el nostre més sincer reconeixement i agraïment per haver sustentat els nostres pobles i ciutats d'una pandèmia devastadora. Aquest 2020 passarà a la història com l'any en el qual es va aturar tot, l'any en el qual vàrem viure gairebé 5 mesos confinats a casa, i on hem après, amb moltes dificultats, a conviure amb la mascareta i amb la resta de mesures de distanciament social, sanitàries i de seguretat. Un any en què més que mai els alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores i el personal al servei públic ho heu donat tot per protegir, acompanyar i ajudar a les vostres veïnes i veïns. Aquest és el millor reconeixement que pot tenir tot servidor públic municipal, l'agraïment i la confiança de la feina feta, tot i l'esforç i el sacrifici professional, humà i familiar que ens ha comportat. Com a president de l'Associació Catalana de Municipis, no em cansaré de repetir que el municipalisme i vosaltres, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, us heu de sentir orgullosos, ara més que mai, de la vostra feina, que més que un treball és una vocació, i sense la qual, avui, no podríem veure la llum al final del túnel d'aquesta devastadora pandèmia. Avui aquí volem refermar el compromís municipalista que va més enllà d'un càrrec, un nomenament o una elecció. En política, sovint es diu que es nota quan un home o una dona ve del món local. Segur que la majoria de vosaltres ho heu sentit. És l'ADN municipal al qual no només no hi volem renunciar, sinó que volem posar en valor, potenciar i reconèixer el paper del municipalisme en l'avenç del país i en la millora de la qualitat de vida i la prosperitat de totes les catalanes i els catalans. Aquesta és precisament la força del municipalisme. Un agraïment que comença amb totes les treballadores i treballadors d'aquesta casa, de l'Associació Catalana de Municipis, que des del primer moment ho heu donat tot, des del teletreball, combinant teletreball amb treball presencial a la segona fase, 7 dies a la setmana per servir als 1.020 ens locals que confien en nosaltres. A tots vosaltres, moltíssimes, moltíssimes gràcies. D'aquí uns anys, els llibres d'història donaran perspectiva a l'any que ens ha tocat viure,
a l'esforç titànic per frenar una pandèmia global que ens ha fet fràgils també a nivell local, a la feina feta protegint a les persones més vulnerables, a la tornada a les escoles, amb totes les precaucions, al rescat del teixit productiu, a les restriccions d'un confinament que no havíem viscut mai, o a l'esperança en forma de vacuna. Tenim per davant molts reptes, com ara aturar la dinàmica d'onades i confinaments que encara patim, salvar l'economia productiva dels nostres pobles i ciutats, ajudar els sectors més perjudicats com la cultura, l'esport, el turisme, l'hostaleria i tants projectes en forma de negocis que han vist com s'aturava de cop l'activitat sense les suficients mesures compensatòries i de suport per garantir la liquiditat d'autònoms i pimes. Aprofito per proclamar un cop més que salvar vides ha de ser compatible amb salvar l'economia, perquè l'economia no és un concepte eteri, intangible. Tot el contrari, l'economia són els petits negocis, l'emprenedoria i els autònoms, les empreses i els seus treballadors i treballadores, que donen vida i impulsen els nostres pobles i ciutats cada dia. Per això, des del municipalisme català, ens proposem per aquest any 2021 donar un gran salt endavant en l'assistència, el suport i les eines per tal d'ajudar i sumar esforços amb tots els pobles i ciutats de Catalunya en aquest gran repte col·lectiu que tenim per davant. Un gran salt en l'assessorament i suport als ens locals, reforçant l'atenció mitjançant tots els canals, perquè ara, més que mai, hem d'estar al costat de tots aquells i aquelles qui dediquem totes les energies a millorar els pobles i ciutats. La consolidació de l'assistència jurídica als ens locals, sempre impecable i amb segell de l'Associació Catalana de Municipis, s'ampliarà també amb dues noves unitats d'assistència, la de contractació pública i la d'hisendes locals, com ja hem explicat amb el pla de mandat, i que en aquests mesos de pandèmia s'ha fet molt i molt necessari poder fer també aquest acompanyament. Un salt també en noves eines, com la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, la FEMIT, que acabem de ratificar com a acord del Comitè Executiu i que proporcionarà nous recursos i acompanyament als ajuntaments en l'àmbit de la planificació i la gestió territorial, l'urbanisme o l'acció climàtica, per tal d'abordar necessitats emergents, però també per implementar agendes globals a escala local i amb accent social. Un espai de reflexió, la FEMIT, que també ens ha de permetre dibuixar un territori d'equilibri i avançat des d'una visió municipalista agregada amb les sensibilitats diverses que caracteritzen els pobles i ciutats del nostre país. I això ho farem buscant l'efecte multiplicador i la sinergia que representa la suma d'introduir, de combinar el sector professional, el sector acadèmic i, com no, l'impuls del municipalisme a través dels seus alcaldes i alcaldesses. També seguirem incrementant els productes i serveis de la central de compres, que ja ha esdevingut una referència europea en matèria de contractació pública, compres agregades i responsabilitat social, amb la incorporació dels ODS en la seva fulla de serveis. Representem l'avantatge en l'adquisició d'energia 100% verda, dels ens locals a un millor preu, així com les noves accions de compra agregada que ens han de permetre entrar en noves millores competitives en diferents línies, com és el cas ficat a disposició dels alcaldes i alcaldesses aquests últims dies, entre d'altres, de la pavimentació de vies públiques o la logística d'actes municipals, entre d'altres. I tot pensat per donar el millor servei a la nostra conciutadania amb les millors eines als respectius ens locals. O seguint ampliant també el catàleg de formació, una formació especialitzada en una clara aposta per l'excel·lència i que enguany ja heu utilitzat prop de 11.000 alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores i personal al servei de l'administració local. Una oferta formativa que ens permet desenvolupar el capital humà dels nostres servidors públics. I és precisament la força que ens dona servir a tots els pobles i ciutats, la que ens ha de permetre també seguir defensant el municipalisme davant el govern de Catalunya i també de l'Estat espanyol.
seguirem reivindicant les mesures necessàries, així com els fons òptims de reconstrucció i compensatoris tant a la Generalitat com a l'Estat. Per totes aquelles mesures que hem fet, estem fent i què farem en els propers mesos per sentar les bases de la reactivació socioeconòmica. Seguirem reclamant una relació bilateral efectiva entre el govern i el municipalisme català, alhora que també li direm a l'Estat espanyol que atengui la singular realitat catalana en l'àmbit municipalista. La nostra responsabilitat no és cap altra que la defensa del municipalisme, i així ho remargo, no és cap altra que la defensa del municipalisme, entenent que la pluralitat sempre ens enriqueix i el rigor i l'objectivitat ens enforteix. L'any que en breu començarem tindrà un marcat accent europeu, on els fons europeus ens han de permetre accionar la gran palanca de la reactivació sanitària, social i econòmica, alhora que impulsarem les transformacions digital, verda i rosa, que ens han de permetre donar un horitzó de cohesió, prosperitat i igualtat per a la propera dècada. Per això, el municipalisme català vol ser present en les decisions i el seguiment d'aquestes, d'aquests fons europeus, així com en l'acompanyament als ens locals per a la seva implementació amb les noves eines que ficarem al seu servei. Tot això ha de venir acompanyat de l'impuls a l'Agenda Rural de Catalunya, com a corredactors de la mateixa, a l'equitat territorial i a la igualtat d'oportunitats. Entre totes i tots hem de ser capaços de fer que la nova mirada rural que ha provocat la Covid-19, on molts pobles han guanyat habitants per primer cop en gairebé un segle, sigui l'inici d'una tendència on puguem garantir la qualitat de vida arreu. En aquest sentit, vull aprofitar per fer un agraïment també a l'Associació de Micropobles de Catalunya, amb l'entitat amb qui formalitzem un conveni per reforçar la mirada cap als petits ajuntaments. Perquè, amigues i amics, alcaldes i alcaldesses, electes locals, el municipalisme és precisament això. És ficar l'esforç necessari per teixir una única veu del municipalisme, com estem treballant amb la Federació de Municipis de Catalunya, per vetllar per tots els nostres pobles i ciutats. És representar, com estem fent des de l'Associació Catalana de Municipis, els 947 ajuntaments del país. És portar l'altaveu dels carrers i places allà on es prenen les decisions. I és atendre a la gent des de la proximitat, l'eficàcia i la bona gestió que identifica els electes locals. I com no, defensar el municipalisme és també defensar la democràcia, la voluntat de la gent i a tots els alcaldes i alcaldesses que han fet possible l'expressió més pacífica, cívica i democràtica que hi pugui haver en tota la societat, les urnes. Una abraçada a tots i a totes els encausats i encausades injustament per l'1 d'octubre. El 2021 també commemorem el 40è aniversari de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. El 3 d'octubre de 1981, a la sala de la columna de l'Ajuntament de Vic, 104 alcaldes i alcaldesses es reunien per crear una entitat per donar veu al municipalisme català, acompanyar els pobles i ciutats en el seu dia a dia i en els projectes de millora de qualitat de vida per a la gent, per a la nostra conciutadania, per contribuir en la formació dels seus tècnics i electes i per proporcionar eines d'impuls i suport a la tasca de tots els ajuntaments del país. Naixia així la que 40 anys després s'ha convertit en la casa de tot el municipalisme català, l'espai on tots els ajuntaments, consells comarcals, diputacions, àrea metropolitana, consorcis i altres figures de dret públic hi tenen cabuda, on hi estan representats tots els colors polítics i tots els alcaldes i alcaldesses en participen de la seva governança, com avui estem demostrant en aquesta 23a també assemblea. Perquè aquesta casa és la vostra, la de tots els alcaldes i alcaldesses, i regidors i regidores, i m'atreviria a dir també la de tots els exalcaldes, exelectes del nostre país. I amb vosaltres és la casa de tots els veïns i veïnes d'aquesta nació del món anomenada Catalunya. Aquest és el nostre compromís renovat pel 2021, meu i el de tot el municipalisme català, donar el millor de nosaltres mateixos
des de tots els ajuntaments, consells comarcals i diputacions per superar la crisi sanitària, social i econòmica i contribuir al progrés i al benestar dels 7,5 milions de catalans i catalanes. Amics i amigues, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, companys i companyes, el repte és apassionant. Us esperem per a fer futur conjuntament, tots i totes, junts i juntes. Salut i moltes gràcies.